Passem a la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre les polítiques d'impuls de les tecnologies de la informació i de la comunicació. Presentada pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, té la paraula l'il·lustre senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyora vicepresidenta. Honorable conseller, senyores i senyors diputats. Presentem aquesta moció subsegüent a la interpel·lació que vam formular en el darrer ple en relació als fets esdevinguts en el Centre de Seguretat, la Fundació Cesicat concretament, i a la filtració de documents i d'activitats, algunes d'elles una mica sospitoses. He de dir també que la interpel·lació va ser un tant atípica i jo diria que va ser una interpel·lació amb dues fases. La primera, la que va tenir lloc en aquest hemicicle i en la que el conseller va començar a negar l'autenticitat dels documents dels que parlàvem, i la segona fase, l'endemà, en una compareixença en la comissió parlamentària en la que allò que no era autèntic el dia abans, el dia després havia passat a ser autèntic. Aquesta moció s'elabora com a una conclusió de tot el que ha passat en relació amb el Cesicat i com a una guia del que nosaltres creiem que s'ha de continuar treballant en aquest àmbit. I per tant, per això, a títol de conclusions, que després es reflecteix en la moció, creiem que és important destacar que no discutim ni la necessitat ni la utilitat d'un ens de vigilància de la seguretat electrònica. Per tant, aquell que és l'objectiu o que va ser l'objectiu de la creació d'aquest ens és un objectiu que el nostre grup parlamentari comparteix i així d'alguna manera ho reflectim també en la moció. Però també volem deixar clar que no estem d'acord amb altres coses que s'han fet a través d'aquesta fundació i concretament no estem d'acord en que aquest organisme hagi de servir per fer seguiments a través de la xarxa o de les xarxes socials de persones o de moviments socials. En tot cas, aquesta pot ser una funció que pot desenvolupar el cos de Mossos d'Esquadra però dintre del propi àmbit del cos dels Mossos d'Esquadra. Tampoc no estem d'acord amb les pretensions de la creació d'una agència d'intel·ligència, ni que aquestes pretensions fossin expressades fora de l'horari laboral i per part de la imaginació d'algun treballador de la Fundació. Tampoc no estem d'acord en el desenvolupament o ús d'aplicacions espia per a telèfons mòbils i menys sense ni vigilància judicial ni que els afectats puguin conèixer que s'estan gravant les converses o s'estan gravant determinades situacions. Tampoc no estem d'acord en que totes aquestes activitats s'hagin fet sense cap mena de control ni cap mena de garantia i crec que al final també podem concloure, i crec que és bastant compartit per forces grups parlamentaris, que segurament la forma jurídica de fundació no és la més adequada per a un organisme d'aquestes característiques. Òbviament, també al final hi ha una altra conclusió, que és que l'ús que el govern ha fet d'aquesta, o la gestió que el govern ha fet de la polèmica sorgida en relació amb el Cesicat i la direcció que n'ha fet del Cesicat durant aquest temps tampoc no ha estat la més adequada. En la moció s'estableixen determinades mesures per intentar evitar que en el futur
tornin a passar coses com les que han passat i, per tant, pretenem que es delimitin d'una forma clara i transparent quines són les funcions de vigilància de la seguretat electrònica per part del Govern de la Generalitat. Demanem també que en funció o d'acord en aquestes funcions avaluem quina és la forma jurídica més adequada i també volem deixar clar quines són aquelles coses que no ha de fer aquesta entitat. I entre aquestes coses que no ha de fer doncs hi ha la no creació d'una agència d'intel·ligència catalana o la no creació de bases de dades de catalans per a usos diferents dels autoritzats, no creació del DNI català, no és necessari, els catalans ja tenim un DNI, o, per exemple, la no creació d'un cens electoral perquè ja n'hi ha un i, per tant, no és necessari fer-ne un altre. I, en definitiva, creiem que allò que té que quedar clar és que el Govern de la Generalitat el que no pot fer és jugar a espies. I tot això queda reflectit en aquesta moció que hem presentat i que després donaré compte de les esmenes que han estat acceptades, transaccionades i, per tant, incorporades al text. Gràcies, senyora vicepresidenta, senyores i senyors diputats.